aquest 2023 serà un molt bon any, estem segurs. Nicolau Mir conjuga amb força un futur que pugui esvair l'inici de 2023. Anus horribilis en la carrera del gimnasta mallorquí. El darrer episodi d'aquesta implacable Lleida Murphy ha estat una intoxicació alimentària. Una hamburguesa va derivar en un parell de dies de mal que es complicaren, i molt. I efectivament vaig sortir positiu a salmonella i el problema és que la infecció va passar a la sang i vaig tenir un quadre de sepsis. Vaig estar una setmana ingressat i el primer dia, la veritat, que vaig estar molt malament, sí que ho era. Però bé, després, una vegada ja vaig sortir, ja cada dia he anat un poc millor. Tenc agujetes absolutament a totes les parts del cos i me fa mal tot cada dia més, però això és bo i... Mir s'ha primat 5 quilos, però vol fer de les penalitats virtut per reconstruir l'armadura, que ha encaixat cops físics en guany, però també de morals. Com l'accident del seu company de selecció, Joel Plata, a Portugal, que el mallorquí va viure de ben a prop. A febrer vaig tenir una rotura de quàdriceps. Després, el viatge a Portugal, que jo no vaig estar involucrat directament a l'accident, però bueno, estava allà. Després vaig tenir la rotura parcial de l'infraespinal de l'ombro i ara he tingut això. Les 7 o 8 competicions que han tingut a principi d'any, he fet una, que va ser la Copa del Món de Doha. Ara el punt de mira està fixat al juny, a la Copa del Món de Tel Aviv, terra promesa on executar els plans que Nicolau i el seu tècnic, Manolo Martínez, han dissenyat per fer un bot de qualitat. Varen fer moltes coses, varen trobar moltíssimes coses durant el 2022 i en aquest 2023 varen trobar el que perfectament el moment que estàvem nosaltres, no? Ara simplement hem de retomar això, si no de quan vaig tot i tot sobre, però ara fem un reset, diguéssim, i fem que ara com és. Dificultat ajustada a la recerca de la perfecció. La cita capdalt és el Mundial d'Anvers, classificatori per a París 2024. La ciutat de la llum espera després d'un temps de foscor.